Com t'agradaria viure? Gaudir dels serveis de les ciutats sense renunciar a la natura? És possible. Els pobles i ciutats del segle XXI afronten un profund canvi de model per garantir el benestar dels ciutadans. Un canvi que exigeix a les administracions una adequada planificació i bon govern. La natura ha de recuperar un paper protagonista dins de la ciutat. Fins a l'arribada de la industrialització, els espais urbans conviuen amb l'entorn natural per proveir les ciutats d'aliments, aigua i matèries primeres. Amb la industrialització, tot canvia. L'espectacular augment demogràfic i l'aparició de les fàbriques dins de la ciutat provoca amuntegament, insalubritat i malalties. L'urbanisme modern hi busca respostes, però el creixement sostingut de la ciutat supera totes les previsions. L'any 1900, a Catalunya hi havia només 12 cotxes. L'any 1930 ja n'eren 50.000. A partir de la segona meitat del segle XX, la situació s'agreuja. Els cotxes inunden les ciutats, que es tornen grises i brutes. Els aparcaments ocupen tots els espais públics i els embussos són el pa de cada dia. El creixement urbà descontrolat és un altre dels problemes. La llau de nouvinguts no s'atura i es construeix en indrets sovint inadequats. També les poblacions de costa creixen descontroladament. El turisme de masses es converteix en un nou motor de l'economia amb un gran impacte mediambiental i urbanístic. A finals dels anys 70, l'economia creix, però a costa d'una greu degradació mediambiental. A finals del segle XX, les primeres veus ecologistes es fan sentir amb força. És aleshores, ara fa 40 anys, quan neix l'Institut Català del Sòl, amb voluntat de fer les coses de manera diferent. Una de les seves primeres actuacions ho demostra. Ateses les reivindicacions dels moviments ecologistes, s'atura el projecte d'una nova ciutat que es vol construir al cor del Vallès. Avui, Gallecs segueix sent una àrea rural i de gran valor ecològic, que l'Incasòl segueix gestionant. En els primers anys de l'Incasòl, la necessitat d'habitatge demanda nous creixements urbans. Es creen barris que incorporen parcs i zones verdes i s'ajuda als ajuntaments a crear-ne de nous. La qualitat mediambiental dels entorns urbans ha millorat en els darrers 40 anys, però encara són molts els reptes. La contaminació atmosfèrica continua sent un problema de salut pública a les ciutats. Les emissions de gasos del transport, la ramaderia o la indústria també agreugen l'efecte hivernacle i l'escalfament de la Terra tindrà efectes negatius en el futur. En els propers anys es produirà un augment de les temperatures extremes altes, les onades de calor i les nits tropicals. A les àrees molt urbanitzades, la situació s'agreuja. Amb poc verd s'hi acumula la calor i li costa dissipar-se. És l'efecte illa de calor, que pot fer augmentar la temperatura fins a 6 graus en les zones més denses de la ciutat. Les aigües marines també s'escalfen i augmenta l'evaporació provocant violentes tempestes. La costa catalana és molt sensible a aquests fenòmens. L'augment del nivell del mar empitjora la situació. Necessitem prendre mesures per aturar el canvi climàtic, però també adaptar i repensar els espais urbans perquè protegeixin la nostra salut i la nostra seguretat. Nacions Unides, mitjançant l'Agenda 2030, fixa 17 objectius de desenvolupament sostenible. L'èxit d'aquest programa depèn de guanyar la partida al canvi climàtic a escala global. Els pobles i ciutats hi tenen un paper clau. Els entorns urbans són ecosistemes humans i, per tant, funcionen igual que els éssers vius o altres ecosistemes. Es produeixen una sèrie d'intercanvis físics i processos amb l'entorn que permeten el seu funcionament. És el que anomenem metabolisme. A la natura tot es consumeix i es recicla en un complex equilibri. Però a les ciutats això encara no passa. Les ciutats són metabolismes desequilibrats que constantment extreuen recursos naturals i només hi retornen rebuig. Cal revertir la situació i recuperar l'equilibri. Retornar el protagonisme als processos naturals
i reaprofitar els residus per a convertir-los novament en recurs, com fa la natura. Ara sabem que no cal contaminar per prosperar. És el que anomenem metabolisme circular. Com totes les infraestructures de la ciutat, la natura ha de funcionar en xarxa. Des de les plantes dels balcons fins als espais naturals i agrícoles de les perifèries. Cal que creem aquesta xarxa verda de protecció que anomenem la matriu ecològica. Aporta salut, benestar i biodiversitat. Aquest és el nostre compromís, repensar els espais urbans aportant solucions basades en la natura. Creant sistemes innovadors d'energia neta i circular. Incorporant els espais naturals a l'hora de pensar en el disseny dels pobles i ciutats. Repensant els espais verds perquè millorin el cicle de l'aigua i enforteixin la xarxa de natura. Preservant connectors biològics en espais de gran densitat urbana. L'any 2020, reclosos a casa, hem vist disminuir la contaminació de l'atmosfera i com la natura recuperava espais. Hem pres consciència de com la necessitem. Recuperar l'equilibri és un objectiu irrenunciable. Els nostres pobles i ciutats han de canviar per a fer-ho possible.